Guanya de moment el Futbol Club Barcelona davant del Montigalà Joventut per només un punt, 38-37, i aprofitem aquests minuts de descans per fer un ràpid repàs al que és l'actualitat esportiva del cap de setmana i concretament també d'aquest diumenge. Comencem parlant del Barça. Ahir va haver festa al Camp Nou, però també va haver després desastre futbolístic. Va començar la festa, va haver-hi de tot, va haver-hi xiquets de balls, sardanes, pubilles, una gran festa al passadís d'honor fet pels homes de la Reial Societat, els homes del Futbol Club Barcelona, ja campions de la Lliga abans de 4 jornades que acabi la competició. Però després de la festa, aquest resultat, Futbol Club Barcelona 1, Reial Societat 3. Realment el primer gol va arribar molt de pressa, Atkinson l'aconseguia en el minut 3, però després tampoc hi hauria reacció del Futbol Club Barcelona. El segon gol trigaria força a arribar i ja era el minut 39, amb una passada de la Ranyaga que aprofita Aldrich. I novament seria Aldrich, ja en el minut 53, i aprofitaria un regal pràcticament d'Atkinson. L'únic gol del Barça en el minut 74, Julio Salinas, que aconseguiria l'1-3. Aquí hem vist un intent frustrat d'aquest mateix jugador i finalment l'únic gol del Futbol Club Barcelona la nit d'ahir, en passada, com hem vist, d'Eusebio. També ahir es va disputar un partit de la segona divisió en la promoció que queda ja molt lluny de la Unió Esportiva de Figueres. La Unió Esportiva de Figueres, que jugava al camp del Celta, a Vigo, i que va acabar amb victòria del Celta per 2-0. Dos errors en defensa van enfonsar el conjunt de D'Alessandro. El primer gol que arribava en el minut 45, un gol aconseguit per Mosca, com veiem aprofitant un error de Rosat, que no hi arriba, i també Mosca en el minut 57, faria el 2-0 que donava la victòria definitiva al Celta de Vigo. Aquest era el 2-0. Parlem ara d'hoquei sobre patins. En la Copa de les Serres hi va haver sorpresa. L'Once Igualada anava a Reus amb un avantatge de 4 gols. Havia guanyat per 5-1 en les semifinals d'anada, però en les semifinals de tornada el Reus va ser capaç de forçar una pròrroga. Va guanyar per 4-0 i en la pròrroga va aconseguir el 5-0 que li donava el pas a la final, que l'enfrontarà al Benfica portuguès. Els golejadors de la nit en aquestes semifinals de tornada de la Copa de les Serres van ser Alabar, que va fer un gol, José Martinazzo, que en va marcar 2, i Cairo, que en va marcar 2 més. Així doncs, una fita important la que va aconseguir el Reus, tenia tot el públic omplint el seu pavelló. El suport va ser molt important a l'hora de poder remuntar els 4 gols que havia aconseguit de marge l'Once Igualada en el partit d'anada i finalment un finalista inèdit. Aquí veiem l'alegria de José Martinazzo i de la resta de jugadors, de Zabalia, de l'Abar, l'alegria també de l'afició i, doncs, finalista de la Copa de les Serres, el Reus Lieber, que jugarà amb un rival molt difícil com és el Benfica portuguès. També hi ha participació espanyola en el tennis de Roma, el torneig internacional d'Itàlia, que es juga al Fòrum Itàlic. No va ser possible una final entre Sergi Bruguera i Emilio Sánchez Vicario, però un dels dos sí que va aconseguir arribar a la final. Aquest home, Emilio Sánchez Vicario, en les semifinals. Sergi Bruguera va perdre davant de l'argentí Alberto Mancini per 6-3 i 6-1, mentre que Emilio es desfeia del iugoslau Goran Pripic per 6-4 i 6-2. Aquesta final entre Emilio Sánchez Vicario i Alberto Mancini començarà a 2:15 i podran seguir-la pel canal 33 a partir de les 4 de la tarda. De tota manera, Sergi Bruguera, que aconsegueix pujar a la 5a posició del rànquing ATP. També s'estan fent en aquests moments altres proves. S'està disputant el Gran Premi d'Itàlia de motociclisme, el circuit de Misano, i també s'està disputant l'última etapa de la Volta Ciclista a Espanya entre Collado Villalba i amb arribada a Madrid, que ja té pràcticament a la butxaca, si no hi ha cap cosa d'última hora, el ciclista català Melcior Mauri. D'altra banda, a les 3, un partit de la Lliga Mundial de Futbol Americà entre els Barcelona Dragons i el Frankfurt Galaxy, un partit que els Barcelona Dragons necessiten guanyar per accedir al playoff final. A les 3, a l'Estadi Olímpic de Montjuïc, i a les 6, el
Palau Blaugrana la final de tornada de la Copa d'Europa d'handbol. El Futbol Club Barcelona, que s'enfronta al Proleter iugoslau amb un desavantatge de 2 gols. Va guanyar el Proleter en el partit d'anada per 23-21 i veurem què és el que passa aquesta tarda al Palau Blaugrana a partir de les 6 de la tarda. De tot això en parlarem en el Gol a Gol del migdia, en les diferents edicions de Gol a Gol. Ara els deixem amb la segona part del partit de bàsquet entre el Barça i la Penya. T'ofereix aquests 2 jerseis amb el coll i l'emblema de l'Olimpíada del 92. Què? Macos, no? La mare ens n'ha donat una a cadascun. I es pensa que així tothom sabrà qui és en Miquel. I qui és en Xavier? Miquel! Ja vinc! Mira'n els envasos de Colacao i aconsegueix el teu jersei. I a talles per tothom. Colacao, aliment olímpic. Per a mantenir les teves forces, has de refer-te a l'instant. Només amb una beguda isotònica com Isostar assimilaràs d'immediat els líquids i minerals que el teu cos ha perdut. Isostar és la beguda isotònica que et refà a l'instant. Winston All-Stars. Li diuen la ultraràpida de Sharp, perquè el seu zoom de 12 augments és de tots el més ràpid. Un zoom instantani capaç d'apropar-se al seu objectiu en 2 dècimes de segon. La ultraràpida de Sharp, la videocàmera que sedueix i que es deixa seduir. Sharp patrocina la retransmissió d'aquest partit. Sharp,